ens agradaria sumar-nos, ens agradaria plantejar, fer el prec, si fora possible, de no obrir els llums a Nadal fins que tots els presos polítics siguin fora la presó. Vàrem tenir una visita d'un representant de l'ADL d'aquí a la Garrotxa que ens va demanar això també, de no encendre la il·luminació de Nadal mentre hi haguessin presos polítics. La idea era, comentant-ho amb ells, de que bueno, si això era general per tot, no seria diferent, però si no, que nosaltres proposàvem, i en principi vam quedar que si no deien res més això els hi semblava bé, ajustar molt els horaris d'obertura i tancament dels llums de Nadal a l'horari comercial. Així és com molts anys doncs, els apagàvem entre les 10 o quarts d'11 de la nit, doncs ajustaríem molt l'horari comercial, entre 2 o 3 quarts de 9 apagaríem l'enllumenat del centre de la ciutat. Aquí cal dir, i penso que n'hem parlat alguna altra vegada, que l'enllumenat que està en les avingudes va amb l'enllumenat públic i per tant això no és possible. Va, quan s'obre l'enllumenat públic, s'obre el llum de Nadal i quan s'apaga l'enllumenat públic s'apaga el llum que va amb cada fanal. Només serà el centre d'Olot que podrem actuar amb un horari restringit. I el que també dèiem, que eren les nits de Cap d'Any i la nit de Nadal, que els allargàvem també la il·luminació fins a mitjanit o una mica més, fins a la una, doncs en principi no ho faríem, però sí que ho faríem el dia de Reis. El dia d'anar a esperar els Reis sí que deixaríem la il·luminació de Nadal oberta per la cavalcada del dia 5, al centre de la ciutat, que més aquest any doncs, els Reis pararan per allà Sant Esteve i per tant sí que ho deixaríem. I en principi estàvem d'acord en aquest sentit. També val a dir que posarem uns llaços de color groc que s'han fet expressament per això, en concret tres llaços a tres punts de la ciutat, una mica recordant els presos polítics i que també tenen una mica d'il·luminació aquests llaços.